Doncs estem molt contents, les instal·lacions estan molt bé, al menjar ens agrada molt, les monitores també estem molt contentes, cuiden molt els nens i bueno, n'hi ha un tracte molt humà i molt proper. Destacaria molt en positiu tota la luminària que té, tota la llum natural d'entrada, en oposició a altres escoles bressols que he visitat del barri, que són més aviat fosques. També l'accessibilitat. Una escola de nova construcció que l'hem inaugurat aquest setembre. És un edifici de dues plantes. A la planta baixa hi ha tres aules, que és on estan els infants més petits de l'escola, i a la planta primera n'hi ha tres més, que és on estan els infants una mica més grans. Sí.